Que viu la política balear es veu reflectida al Parlament. La Cambra Balear disposa d'un codi normatiu d'ordre i conducta per afavorir un bon exercici de la política. En molts casos, però, els mateixos diputats es voten la normativa amb la permissivitat del president del Parlament, que és el responsable de fer complir precisament aquest reglament. De censura si som capaços. Això vostè ho ha dit. Vostè ho ha dit. Molt bé. Sí que ho ha dit, Andrés. Sí que ho ha dit. És igual. Si no ho ha dit vostè, ho han dit tots els que estan amb vostè. Què més és? En 27 segueixi fent la seva feina. O assumeixin el govern o deixin governar. O presentin la moció de censura. Diríamos si nos parece bien o nos parece mal, pero la confianza se otorga a un programa que no va a ser llevado por un carro de bueyes. Si la confianza se otorgara al presidente por razón de quién es, pues vendría aquí pues en traje regional. Començava el programa que estem de perdó i de misericòrdia. Bueno, Chesterton era el que explicava amb molta claritat la seva autobiografia de quina manera la gràcia del perdó és el gran element que tanta gent ha fet passar de la religió anglicana al catolicisme, per exemple, com era el seu cas. Gràcies, senyora presidenta. Senyor conseller. Com dit abans, crec que està molt... Hi ha 6.000 habitatges en venda, dels quals d'aquest estoc nosaltres n'hem comprat 400.